Cliffhanger pot servir una miqueta com a branca d'unió entre l'audiovisual valencià, sobretot aquell que té que veure amb la televisió pública, amb Apunt, perquè, a fi de comptes, és l'actor principal al nostre teixit audiovisual que fa referència a la ficció i a la informació, i tot el que té que veure anem a pensar projectes, per suposat, estan relacionats amb les sensibilitats dels alumnes, no? I les preocupacions, però també anem a ficar una miqueta la diana en què està fent Apunt, quines necessitats té a la seva graella, com podem, inclús, per què no, com podem millorar l'acceptació de la televisió pública valenciana en tots les seues missions, no? De difondre la llengua, de mantindre una miqueta identitat, no? El País Valencià, i crec que en aquest sentit sí que fem una miqueta de mediació entre alumnat, que pot tindre interessos més influïts tal vegada per el mainstream anglosaxó, i el que es fa, no? A les graelles no tan lluny de les seues cases. Jo crec que és molt important. Són necessàries aquestes noves iniciatives per a impulsar el talent audiovisual? Aquest tipus d'iniciatives són molt importants perquè es nota quan venen les productores l'interès, no? De respondre, d'alçar el telèfon i dir sí que estarem, perquè estem buscant idees, no? Ja coneixem, no? Com funciona el teixit valencià, ens coneixem una miqueta tots i totes, però ara que estem buscant tal vegada una nova idea per a presentar aquesta convocatòria de l'Institut Valencià de Cultura, o tenim un projecte que estem pensant en desenvolupar i necessitem això. Volem desenvolupar un documental, un corto, i volem veure aquesta nova gent que està eixint de les universitats, que estan formades en teoria, que tenen aquesta capacitat de desenvolupar projectes, però podem ajudar com a productores a acompanyar-los i acompanyar-les en el procés de dur-lo a terme, no? Demanar l'ajuda, generar un document de venda i dur-lo al mercat. Així aquí aquesta funció d'enllaç que fem amb estudiants i productores, jo crec que és encara més important. Es pot emprar qualsevol llengua de l'estat espanyol, bàsicament. Tractem de recomanar als alumnes que, si bé no és per emprar el valencià com a llengua, sí que tracten de buscar temàtiques amb relació als interessos d'Apunt, simplement, no? Al final, ells tenen també clar com a missió això, vertebrar el territori, donar-li visibilitat, i també com una comunitat, jo crec, perifèrica, no? Fora del nucli Madrid-Barcelona, crec que és una cosa a tindre en compte, que va a mirar sempre a Punt. I aquest èmfasi sí que ho fem, no tant el de la llengua, perquè no és obligatori, al talent audiovisual, però sí el de temàtiques valencianes, sí. En quin percentatge té rellevància ja en la teva funció com a docent, a l'hora de donar classes o...? Quan estic representant a la universitat en esdeveniments d'aquest tipus, com Cliffhanger, com després el talent audiovisual universitari, sí que tracte d'emprar el valencià, perquè és la llengua que des de la universitat, de cara a això, a esdeveniments al públic, també la comunicació per correu electrònic, com a coordinador de pràctiques, tracte d'emprar el valencià quan puc i quan sé que no va a suposar un problema de recepció per a la gent que rep el missatge.